Hola, Leo i Pauch aquí, una altra vegada a l'escenari principal del cicle Contrabaix a l'Ateneu Sant Feliuenc per fer una nova entrevista a un gran col·lega músic. La idea d'aquestes trobades, més enllà de les dificultats tècniques que tenim amb el company Ramon Rius a les càmeres i al so, és el contingut més enllà de l'estètica. Som dos entusiastes de la música, no som youtubers, xerrades tranquil·les i amb la calma, amb companys que dediquen la seva vida, el seu temps a un instrument, a la música. Avui ens visita el Vicent Solsona. Benvingut, Vicent. Tant de temps, tio. O sigui... Sí, no? Molt de temps que no estàvem per aquí. Sí, bueno. No, ens vam veure al concert del Marcelo. Sí. Vale, aquesta era l'última vegada que ens vam veure. Feia temps, que no ens veiem. Sí. Prepandèmia. Hòstia, prepandèmia. Sí. Què has fet a la pandèmia? A la pandèmia... Estudiar com un... Sí. O sigui, a la pandèmia vaig seguir fent... Clar, fèiem classes online i tot allò, que era molt complicat. I sí, ja estudiar una mica i fer una mica de rutina, que també jo soc bastant de rutines, també, vull dir que no, només era el no sortir o no veure la família i tot això, però l'altre... Per l'altre, si no hagués passat això, jo no hagués passat tan malament, la veritat. És que jo trobo que els músics, amb això de tancar-se i no tal, no ho portem malament. No, la veritat és que jo sempre ho parlo, no? Vaig dir, jo no vaig... Ja et dic, si no hagués sigut per això del meu pare, bueno, no hagués passat gaire cosa, vull dir, estava a casa fent les meves coses, sempre tinc... Hi ha coses a fer, coses a estudiar, coses a escoltar, no sé. Sí, tal qual. No, la gent que ho ha passat malament són els esportistes, no? Gent que dius, hòstia, aquesta gent si no surt del pis... Jo estava com més o menys igual. Sí, hi ha molta gent que m'ho deia, bueno, estic aquí, no, bé, tot bé, fèiem una videotrucada amb els col·legues i tot allò, però... Sí, però hi ha gent que ho va passar malament. Tinc la curiositat, a la teva família havia, per començar així una mica en la qüestió musical, a la teva família havia músics? O és una pregunta que faig sempre? No. La meva família soc el bolet. Vale. Bueno, tenia un avi que tocava la guitarra, però no el vaig conèixer, no vivia aquí, va estar a Nova York molt de temps. Un avi a Nova York, tio, això és un glamour que te caga. És una família així, ma mare és de Melilla, i llavors després va passar a Almeria, després a Barcelona, però el seu pare era una mica, diguéssim, de vida atolondrada. I, estava amb la família, però va anar, suposo, a fer les Amèriques, i el que passa que al final també em sembla que tenia una altra família allà, però... sempre crec que s'ajuntava amb cercles així guitarrístics, o suposo que li agradava el flamenc, i ma mare diu que igual va conèixer els Sabiques, o... Sí, però jo no sé res d'això, són coses que m'explica ma mare, que no tenia tampoc molt bona relació amb ell perquè no el veia, saps? Vull dir, clar. I va tornar quan era ja molt gran, i bueno... Però aquesta és l'única relació, però vaja, així com a música... Però havia una guitarra a casa? Això va ser més tard, vale. més tard. Sí, això va ser quan ja tenia com 12 anys, que era una guitarra del que ara és el meu cunyat, del nòvio de la meva germana, que la va deixar allà perquè anaven convallar una mica i tot allò, i va deixar una guitarra, i llavors allà jo... Doncs allà va començar, però així com... Bueno, ma mare canta molt bé, això sí que... Que xulo, eh? Això, perquè li agradava molt Marifé de Triana i tot així, tota aquesta cosa, i ella canta... Realment tinc el record que cantava molt bé, i que ara ja no, pobreta, però, ostres, saps? Gent que canta, que afina molt bé, que té molt bon vibrato, que té moltes maneres de cantar, i això és una cosa que sí que jo m'agrada molt cantar, no? Aquesta és l'única relació així musical. No, suposo que al final tens allò... Bueno, se't queda a l'orella i funciona, no sé. Però músics no sóc família de músics.
Qué guay. ¿Y amb la guitarra va a ser así como amor a primera vista de la guitarra o va a ser porque estaba ahí? Jo crec que és Porque per... ho dic porque tú ets guitarrista, tío, Sí, ets sí, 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 el però sí, guitarra sí, però... de la técnica perfecta, tío. Bueno, això és Sí, una leyenda urbana. sí, Això és una leyenda ya urbana. et dic que no, pero bueno. Però sí, jo penso que soc molt guitarrista, però jo crec que és perquè tenia aquest instrument, un instrument com la guitarra que sempre a totes les cases hi ha una, no? O a tot arreu del món A la meva no. Bueno, no, bueno, pues mira. Però, no sé, que és un instrument molt fàcil de tenir, com a instrument harmònic, no? No és un piano. No? El que a mi m'agradava la música. O sigui, els discos, escoltava els discos i em flipava molt la música, no sé, aquella cosa que m'apassionava, o t'enamores, no? De que dius, ostres, això és l'hòstia, em feia sentir d'una manera especial, no? Com a tothom, no? Crec. Però hi havia aquest instrument allà i pues, allò que l'agafes i dius, bueno, pues vaig a... Home, sí que em flipaven els guitarristes, no? També jo... Ja. I res, així va començar tot, allà, traient coses dels discos i, bueno, com molta gent, no? Suposo. Ja, bueno. Arribaves del col·le i em poso a fer això, no? Ah, no estudiar lo del cole. No. Aquí va començar un altre drama familiar. Sí. Bueno, Va clar. ser així. Y, o sigui, los estudios formals, así, de dir, bueno, començaré a estudiar porque això va en sèrio, o que va passar molt de temps, o què? No, bueno, jo quan... O sigui, això tindria 12 anys o així, i als 14 que fas el canvi, acabaves l'EGB i començaves el BUP, no? Que era jo. Allà jo ja estava en una altra galàxia d'estudiar i vaig començar, però bueno, vaig suspendre tot, o sigui, ja no hi havia manera, o sigui, no hi havia manera. Vaig conèixer també un amic allà que era un repetidor i llavors que tocava la guitarra, que tenia molts discos i... Vaja. Sí, i ja està. O sigui, allò va ser com, bueno, és que no podia... Realment és aquesta cosa que passa que no... que és com, pum, no? La llamada, no? I dius, ja està. Això ja no... L'obsessió. Sí, l'obsessió d'això, l'amor per això i que vols ser això. Jo ja allà ja sabia i tenia clar que volia ser músic. O que jo era músic, no? I em recordo comentar-li a la meva germana, dir-li això, no? No, és que jo sóc músic. Però, bueno, sí, no? Però què faràs, no? I res. I ja ho vaig deixar tot i em vaig posar a currar perquè a casa em van dir, bueno, si no estudies has de treballar, perquè la família és... El meu pare era un classe obrera i que volia que el seu fill, clar, evidentment, estudiés alguna cosa, no? Una carrera, no? Fos advocat o metge, no? No sé, jo què sé. I li vaig dir, doncs jo faré això. I llavors em va dir, doncs posa't a currar. I llavors em vaig posar pels matins a revertir propaganda, que era el més d'això. Em donava temps per les tardes per estudiar, llavors em tancava i vinga, a dar-li. Llavors em pagava jo les classes, en principi, no? Vaig començar a estudiar guitarra clàssica, després vaig mirar altres... Vaig trobar un guitarrista de jazz, que era argentí, a Casa Beethoven, que posaven aquells anuncis, no? Anava a comprar llibres i sortia partitures i sortia, se dan classes d'harmonia moderna i tal, no? I això ja... No, però vaig tenir molta sort, realment. Vaig trobar molt bona gent, molts bons profes que em van indicar el que havia de fer i així va ser tot una mica. Aquesta cosa de la sort m'agrada, tio, perquè això és una cosa que... Alguna vegada crec que ho hem parlat. Sí. No fa molt. Sí, exacte. Lo de la sort. Sí, jo vaig tenir molta sort amb els meus profes, amb els primers profes, vull dir, perquè em van dir... tu, tens un talent per això, o sigui, tens unes maneres que funcionen, o sigui, que pots Pots aprofitar-ho. Clar. Et costarà, hauràs d'esforçar-te i tot això, però et posen una mica a puesto, no? I em va dir una cosa, diu, tu has d'anar, o a Berkeley no tindràs diners, però has d'anar al taller de músics, no? Em va dir, has d'anar allà, a una escola. I allà estava també el Rabito Vélez, que era un guitarrista argentí. Un altre? Un altre, sí, estava... No, Rabito, grandes guitarristes. Que era amic d'ell i treballava al taller, i em va dir, bueno, tu ves al taller que allà és el foco de tothom, i allà vaig anar de pet, saps? Em
Me recordo que tenia molts pedals de guitarra en aquell moment i coses, saps? Que et compraves, no? Un Phaser, no? El Phaser, el famoso Phaser. Aquest tipus de... I m'ho vaig polir tot, m'ho vaig vendre tot, perquè, clar, era pasta i no m'arribava, llavors vaig agafar unes assignatures i tal, ho vaig polir tot. O sigui, i vaig anar cap allà i va ser l'hòstia. Va ser l'hòstia perquè trobes a gent que toca molt bé, bàsicament. Molt millor que tu, saps? Allò. I no, hi ha un caldo de cultiu. Clar, hi ha un caldo i dius, mama mia, com és això? Però això et dona més... Quins anys? Al començament del taller o més o menys? Havia més o menys, era el començament. Estem parlant de... Hòstia. 80s. 83 o així, el 84, hauria de ser, vull dir que... Ja. Sí, era tota aquella I efervescència. Clar. I la teva vida està lligada al taller de músics, absolutament. No? O sigui, sí. Has començat ahir i segueixo allà, sí. Vull dir, absolutament lligat, sempre. Estàs de profe des de fa... Per sí, perquè igual ja fa 40 anys. Sí, 40 anys de profe, o sigui, l'hòstia. L'hòstia, sí, que és una mica de... Bueno, no, és molt guai, tio. Sí, no tinc... Sempre he estat molt bé allà, sempre m'han cuidat, vull dir que no... No sé. Molt guai. I, o sigui, jo aquests consells de merda los odio, o sigui, no vull dir un consell, però o sigui, alguna cosa que diguis... O sigui, si m'haguessin dit això en aquell moment que començaves i que això m'hagués... I que tu ho fas ara amb els teus alumnes, vull dir, que alguna cosa que t'hagi... No sé, que t'hagi quedat així com m'hagués agradat que me diguessin això. Hòstia, pues ara em fas pensar i no sé. A mi m'hagués agradat molt que me diguessin, tio, posa't amb el piano, o sigui, tot bé amb el... bueno. Per exemple. Ja. Per exemple, o sigui, guitarra, baix, contrabaix, lo que vulguis, però el piano sí o sí. Això és el que a mi m'hagués agradat. Sí, però a mi també m'ho van dir, vull dir, però jo vaig a mi no fer... me lo han dit. Vale, sí, a mi sí, i ho vaig fer, vaig estudiar piano secundari, totes aquestes coses, i... No sé, és que em van... Parlant de la sort una mica, és que... Em sembla que he tingut molta sort amb això, realment, perquè penso... Hi ha alguna cosa que t'hagin dit, que t'hagi marcat així, que dius... Això és, aquesta cosa és una mica m'ha fet el cap i que la dius ara, t'estic fent unes preguntes de merda. Hòstia, sí, que em fas pensar molt, Bueno, no sé, coses importants, suposo, però que les segueixo dient, no? Que és molt important escoltar música, escoltar els discos, escoltar la tradició d'on venen les coses. Això sí que és important i m'ho van recalcar per tots els puestos, tant amb la música clàssica com amb el jazz, com la música moderna, bueno, la música en general, tampoc ara anem a posar... Sí. Sí, escoltar, clar. Tothom m'ha dit això, escoltar i transcriure sobretot allò. Posa't a transcriure allò d'aquest tio. O sigui, i durant una temporada, no? Allò de dir, si has de... jo què sé, saxofonistes, no? Pues uns quants saxofonistes, no? Una mica, uns quants solos de saxofonistes, de trompeta i de guitarristes, evidentment, no? De dir, hòstia, pues, no sé, Joe Pass, no? Per tocar guitarra sola, poder improvisar guitarra sola, pues Joe Pass, pues transcriu els, com es diuen, els virtuosos. Els virtuosos, doncs em vaig posar a transcriure virtuosos sense parar. O sigui, tot allò, hòstia, clar, i perquè vas veient coses. Després passes a un altre guitarrista, no? Montgomery, no? I entrar-hi una mica en el món de cadascun. Això és un consell que sí, que m'ho van donar diversos professors, vull dir que jo... Ja. Que és lo normal que també dius a la gent, no? Però, bueno, que a vegades ho he de dir, encara, al segons quina ona, posa't, però no transcriguis saps, fica't una mica en cada estil perquè després és més fàcil també, no? Ja saps que cadascú té una manera, té una sèrie de lics o de trullos que sempre li funcionen o que els fa d'aquella manera o que fa que soni, que tingui aquella personalitat a vegades també, no? Això m'ho deien, home, és que a vegades que sonar personal
també té molt a veure com enfoques la guitarra i com Sobretot digites una cosa a vegades. Totalment, sobretot en un instrument com la guitarra, que té exacte, que tens... és una cosa... Sí, que tens molts estils o... diferent de tot la resta d'instruments, les digitacions... Sí. I que pots fer aquella frase a 1000 llocs i articular-la de 1000 llocs, amb lligats, amb pues, amb... I quan t'hi fiques amb cada guitarrista aprens moltes coses, sobretot aprens molt de l'instrument, no? De dir, hòstia, això també es pot fer, o això aquest ho fa així, i l'altre ho feia de l'altra manera, però les dues són correctes, però tens una altra sonoritat, o... no? No ho sé. Això sí que és un gran consell que sempre em van... Escoltar, sí, clar, sí, totalment. Sí. Sembla una obvietat, però... Sí, sembla una obvietat, però a vegades ara... Sembla la mateixa obvietat que jo parlo molt aquí de venir a concerts. No perquè vull vendre entrades de contrabaix. No, tio. Estàs aquí al costat, vas amb un saxo a l'esquena, pues, què fas que no estàs venint a veure gent tocar en directe? Perquè la música en directe, tio... Sí, allò és una experiència... Canvia tot, la percepció... Però a vegades costa, que la gent surti a veure un concert de músics tocant, no? Bueno, ja fa molt, que dius, hòstia, és com... També tens, clar, molts vídeos, hi ha molta cosa, ara, clar, la tecnologia és bestial, llavors, que hi ha coses molt guais, vull dir, però... O sigui, aquesta comunicació no la tindràs. Això és evidentment, i això és una part essencial de la música. És un altre aprenentatge, també. Hi ha, amb els col·legues que vaig parlant en les entrevistes i els col·legues que conec, hi ha una diferència entre, per això faig aquesta pregunta, de la gent que té família de músics, que ve de família de músics, i els que no, ni és ni millor ni pitjor, però hi ha una diferència, i los pre-internet i los post-internet, ahí també hi ha un... Hi ha un tall. Sí, clar, hi ha una cosa molt heavy, lo de YouTube és increïble, o sigui, para bé i para mal. Sí, para bé i para mal, perquè pots entrar en un bucle de no paro d'aquí i després estàs veient com se construye un barco, no? Mira. Hòstia, això és el que m'agradava, en realitat. Ho he descobert. No, jo a vegades tinc alumnes que passarà tu 10.000 vegades, però tinc alumnes que toquen de puta mare, però mai han tocat amb ningú i no poden. O sigui, que estan ahí amb la pantalla. Clar. No. Hi ha cada un que toca por ahí que dius, mona meva. Clar, que després dius, tio, juntem-nos amb un baix i una bateria. Sí, a fer alguna cosa, no? Ui, no sé. Hòstia, no, és molt heavy. Sí. Hi ha aquest perfil ara també, molts guitarristes que, hòstia, però no el veig mai tocar, no? Sí. I, o sigui, sempre ha sigut la guitarra o t'has plantejat alguna vegada dir estic fins una mica cansat de la guitarra o mai t'has cansat de la guitarra? Sí, que t'explicaré. Hòstia, és que la guitarra a vegades és un instrument que sembla és molt fàcil, però després és molt complicat. Per mi és molt complicat. És com són dels instruments, és dur, és un instrument dur que has de... És molt versàtil i hi ha molts estils per tocar la guitarra i tots són l'hòstia, no? I ara vull tocar... I tots són difícils. Tots són difícils, no? Un guitarrista de country de no sé què, el poble allà jo què sé, de Missouri, no sé, és igual, no sé on és, i toca de l'hòstia, però és aquell estil i aquella manera, i dius, ja, m'agradaria fer això, però clar, és com, necessites 10 vides, no? I a vegades sí m'he cansat, vull dir, també amb els anys, ja et canses i, no sé, a vegades m'enxufo molt amb el piano. Toques el piano, sí, això és una bona... Sí, el toco malament, però sempre estic una mica amb el piano perquè m'agrada molt fer arranjaments també, i per Big Band i tal, i a vegades jo què sé, a vegades dic a la gent que els voicings els veus més clars, a la guitarra és un lío, la guitarra fins que no l'has estudiat molt no ho veus tan clar, allà és tot molt clar, això ajuda molt.
Però m'agradaria, ara així amb els anys, m'agradaria... Bueno, m'ha agradat sempre molt la percussió, vull dir que sí, això sí que ho he estudiat, la percu, sobretot, a la Has estudiat música percu. cubana. Sí, perquè tinc molts col·legues percutes i i puc tocar, no sé, amb el timbal sé els seus patrons, la conga sé els patrons... O sigui, sé una mica els engranatges, això sempre m'ha flipat molt. Em sé toques, a vegades de dir, no, este toque, no? I tal, vull dir, a vegades quan faig classes ens entenem perquè els percutes saben què sé, és allò, no? No és tocat unes cosites, no. Aquí tu, què estàs fent, saps allò? I que això és important, o sigui, això m'agrada molt la percu, m'agrada, Que guai. sí. Potser sóc un percuta frustrat, alguna així. Però així amb els anys m'hagués agradat tocar un instrument de vent, que ara em plantejo prendre una mica el trombó o coses Hòstia, el així. més fàcil. El més fàcil. El Sí, trombó, però sí, hòstia. penso... Sí, perquè, bueno, és un instrument, hòstia, és fotut, saps, allò? Tu t'has posat ja o què? No, però estic allò, el que passa que no tinc temps. Quan tingui una mica de... Se m'obri alguna escletxa, jo crec que... Pues Sí, sí. fa cosa el trombó, però és que després el trombó, tio, deixes de tocar 2 dies i ja no és... Bueno, sí, fa uno més fàcil. Sí, Bueno, més fàcil no hi ha, òbviament. No, vull dir, però són instruments que sí, que costen molt, ja ho sé. Tampoc vull ser... Simplement perquè m'agradaria saber com funciona, fins i tot per... Sobretot per arranjar molt millor, saps? O jo què sé, perquè sempre estic estudiant una mica això, l'orquestra, i estudio... Això sí que vaig a classes, o sigui, faig classes d'això. Que guai. I d'orquestra sinfònica, i tal, i perquè sempre estic molt connectat amb Mira, moltes músiques. Ara que dius això, també hi ha una cosa amb la que dono molt de tabarra, que és anar al liceu a escoltar Tio, sí, jo ara no estic anant tant com m'agradaria, però porto anys d'anar per 10 euros a la platea. Clar, no, ja. Jo començo la temporada i dic, vale, a este. Sí. Diumenge al matí. Jo feia, mirava temporades o al Palau, saps? Jo me recordo d'anar, i també a vegades de molt jove tenia un col·lega, com es deia, el René, que estudiava al taller en aquella època i fèiem... que aquell noi era, estic parlant d'això, als 80s i tal, i aquest noi era cec i vivia a Barna. I el tio era l'hòstia, perquè venia a estudiar guitarra i el tio, en aquella època i tal, bueno, evidentment la 11 sempre estava... Però el tio s'ubicava, anava als concerts, i amb ell anava molt als concerts perquè ens deixaven anar al Palau a sobre de l'orquestra, que ens donaven les entrades, algunes ens les regalaven i altres eren molt barates, i me'n recordo d'anar molt allò a veure els concerts des d'allà dalt, no? Que veus l'orquestra i veus el que fa aquell, no? I l'altre, les violes, o saps, la trompa que està fent. Ahí no he estat mai. I era molt guai. I això és el que dius, és que mola molt. També, una altra pregunta molt teenager, molt molt superficial, però no. Fer una altra cosa que no sigui música, te l'has plantejat alguna vegada? No. Ni se t'ha creuat? No. Vale. Això és rotund. O sigui, res. És que és... No, mai se t'ha... Des que vaig decidir que això ja no... No, és com dir hobbies. Tens hobbies? No tinc un hobby. Hobby és veure... La vida mateixa. Veure aquesta partitura no sé què, o alguna... Saps? O com fan, no sé, la música de no sé on, jo què sé. Sempre està relacionat amb això. Ja. No m'avorreix, això. Sempre, bueno... Bueno, és que són les feines vocacionals, no? Que és el que té, que no és feina, al final. És una feina, és un esforç i tal, però al final... Sí, és allò que a vegades parlem, que em pregunten, però ostres, els concerts i tal, dic, mira, a mi realment el que més m'agrada és quedar-me a casa estudiant. O sigui, al final de tot, vull dir, passen els anys i has fet moltes coses i o sigui que, a veure, que em fascina estar a un escenari i poder tocar i compartir amb gent i al públic i tot el que tu vulguis. Però hi ha una cosa que és... Què t'agrada a tu? Quan tinc temps lliure, el que més m'agrada és estar tranquil, fent música a casa, estudiant coses, practicant... Flipant-te tu mateix amb la música. Flipant-me jo mateix com al principi. Això, aquesta essència, jo crec que no ha canviat. Jo crec que no ha canviat. I com mai s'acaba, doncs... Exacte, com dius, hòstia, ara acabo això i mira, ara tinc un temps per fer, no sé, qualsevol altra història, però relacionat amb la música. No tinc molts...
Ya. No m'ha vingut mai al cap això de dir... A preguntar, ets freak de les guitarres o No, tens no, moltes guitarres? no, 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 No. no, això no. Potser és per això també que no... Això és molt estrany, eh? O sigui, els No, guitarristes no, no, són... vaig tenir... De fet, ara tinc una guitarra elèctrica, crec, perquè hauria de tenir... Estic mirant de pillar-me alguna altra, però no tinc. Tinc 3 espanyoles, per exemple, però elèctriques ara mateix no soc molt friqui. Vaig tenir unes quantes, però com... O sigui, no les toco. Llavors sempre tens una preferida, no? Allò amb què et funciona, que estàs còmode. I al final me les vaig vendre. Un altre ping-pong, així... Sí. Si tingués que escollir una, espanyola, acústica, arctop o elèctrica, o... Ostres, espanyola. Espanyola. Sí. Uau, Sí. sense cap dubte. Vale. Sí. És que jo crec que si hi hagués un... O sigui, com jo sempre, això ho parlo amb el Ferrés, dic, si hi hagués una amplificació de la hòstia de la guitarra espanyola per poder tocar Cañero. sense que hagis amb bateria i amb banda i que no hagis d'equalitzar i de retallar i no sé què, que I tinguis patir, que no sé... Sí. aquell so d'espanyola, per mi aquell so per mi és el millor. Uau, I jo estudio guitarra espanyola sempre, cada dia, o sigui... que guai. Sí, i el so, i m'agrada molt el so i tenir bon so amb la guitarra espanyola, és com... Sí, el que passa que, bueno, després ja m'agraden més les altres també, vull dir, amb l'elèctrica... No, clar. Però així, per escollir una, el so aquell. Pero es curioso eso que dius, no había pensado mai lo de decir que, claro, la guitarra española para tocar eso es un mal de cap. És un mal de cap. Sí. És un mal de cap. No está resolt eso. No està resolt del tot. Jo ara tinc un sistema que funciona, però no per tocar molta... saps? Un grup molt gran, en potència. Ja. No sempre són I coses guitarristes petites. així que hagis flipat, que diguis, quan vaig escoltar aquest tio, o sigui, a l'època que sí, o sigui, un abans i un després d'escoltar aquí. A veure, hi ha molts, d'aquests. Sí, ja. Molts de molts estils, podria dir, Per exemple, flipades que... Que t'hagi explotat el cap i diguis... Bueno, a veure, evidentment, Pat Metheny. O sigui, Vale. Pat Metheny va ser un dels... Ets un mecinero. Sí, Pat Metheny va ser com l'època Metheny, Vale. però també podia dir... De guitarristes de jazz, jo em definiria amb Montgomery, Joe Pass, cada un amb la seva cosa, Montgomery, Joe Pass, Benson, evidentment, Benson, una època molt Benson de, madre mia, Metheny dels més moderns, Abercrombie, i més o menys d'una època. Després m'han agradat molts altres, però va haver de la meva joventut, diguéssim, i un que és Billy Bean, que és un guitarrista no molt reconegut perquè va morir jove, i aquest el vaig descobrir estudiant amb el Sean Levitt, que em va dir, i que després vaig reconèixer molt l'estil del Sean Levitt, que escoltes a Billy Bean i dius, epa, allà hi ha coses, no? I em va passar una cinta de Billy Bean. Diu, tienes que escuchar a Billy Bean. A mí aquest me lo fet escoltar, ahora me estás trayendo un recuerdo, el Dave Mitchell. Claro. El Mitchell, ho has coneix, òbviament, el Dave, però has fet així col·legueo? No molt, no, amb el Dave no ens coneixíem, però no coincidíem. Clar, els dos guitarristes no tocaven mai junts. Un personatge, el Dave. Bueno, pues clar, Dave i Billy Bean és com... Sí, és la tradició aquesta. No, d'aquest sí que em va fer un pam. I després, altres guitarristes, per exemple, David Russell
de clàssic, em va flipar. També vaig anar a algunes màsters que feia a l'Escola Luthier de guitarra i, hòstia, era bestial, realment. I em segueix flipant, vull dir, ara el veig que encara està fent concerts i màsters por ahí. Està major, no? Sí, però el tio està super en forma, vull dir, allò... Uau. I sí, amb guitarra espanyola hi ha uns quants, Barrueco també, Manuel Barrueco, de l'època, els germans Assad, i jo què sé, i Juanjo Domínguez, per exemple, no? Argentí, que quan l'escoltes també aquest va ser com, buah, madre mía, ¿qué ha pasado aquí, no? Era com, hòstia, em fa sonar la guitarra com a vegades... és com un bandoneón, no sé, és com, mare meva, com ho fa, no? Vicenç, tens discos teus? Sí. Quants? Jo tinc... Teus com líder, vull dir. Com líder tinc 1, 2, 3... O sigui, un que es diu Vicenç Solsona Quartet, un altre que es diu Insomne, un altre que es diu Belmonte, i tinc un, el meu nom és Solsona, Vidal Solsona Acoustic Project, que és amb el Narcís Vidal, un guitarrista. També, que vam fer un disc que fèiem molt guitarra espanyola, perquè també tocava, és d'aquest mix de guitarra elèctrica espanyola, el clàssic i tot això. I són discos que es troben? Ja no ho sé. Sí, estan a Spotify. Vale, estan a Spotify. Sí, a Spotify els pots trobar, sí. Vale. Estan tots a Spotify. I després tinc discos, per exemple, a duo amb la Néboa, que és Néboa i Vicenç Solsona, un és el de Jamboree Sessions, perquè vam fer un any tocant una vegada al mes allà, que a mi aquests discos m'agraden molt, perquè és una faceta molt guitarrística, acompanyant a la veu, saps? Maneres que és una cosa que sempre, a vegades ho hem parlat, lo de l'acompanyament, no? Que has de ser... Ara estem parlant de grandes solistes, no? I tot això, no? Però en realitat grandes solistes són... Amb això amb el Ferrés ho parlàvem un dia, no? Diu, sí, bueno, clar, aquell tio va fer aquell solo que és l'hòstia perquè tenia una gent que acompanyava molt bé aquell solo. Totalment. O sigui, no fotem, o sigui... Totalment. No hi ha grans solistes i no hi ha grans acompanyants, no? No, i a més grans solistes que a vegades, no són el cas de la gent que igual parlem, però que acompanyen com el cult. Sí, això passa, que dius, hòstia, saps? Però no, que la gent que està molt ficada en he de fer això amb la guitarra i tal, i hòstia, i després acompanyes... També ho parlem, això, no? I amb els alumnes, dic, hòstia, és que et trucaran per acompanyar, Si ets solista i fas bons solos, és el top, no? Un plus, clar. Però et trucaran per acompanyar, en el cas de la guitarra, vull dir, o instruments harmònics, et trucaran per acompanyar, tio, no... Perquè posis allò, el medio campo Sí, clar. Pates buenos balones, no? I si a sobre tocar amb un pianista, tio, quan hi ha piano i guitarra... Clar. Això ja és... Això és... Depèn del pianista també, depèn del guitarrista, però sobretot és... Primer tenir sensibilitat per dir hi ha un guitarrista que és un altre instrument harmònic i que potser pot acompanyar algun solo també, i potser podem acompanyar els dos, que això jo, segons quins pianistes, ho aconsegueixo, amb els altres no tant. No, quan està és molt guai, perquè està escoltant, és una qüestió d'escolta, no? De dir, vale, què està fent aquest, o... Saps? I ens entenem una mica, no? Quin tipus de comping, jo què sé, què està fent? Està fent negres, el guitarrista, que molen molt, saps? Que l'altre pot obrir més, o està opinant ell i tu simplement fas un acompanyament molt lleugeret perquè pugui fer els fils o el que sigui, no? Però acompanyar és bàsic. I aquests discos que et deia, que amb la Néboa, que són a duo, doncs, per mi a mi m'agraden molt, perquè és com... Tampoc tinc... Amb ella sempre no fem un acompanyament. Jo vaig entrar amb ella perquè ella cantava fado molt tancat, no? Llavors el guitarrista de fado és sempre punxac, no? Com si fos Manouche, moltes vegades. I una vegada havien de tocar un tema duo i li vaig dir, podíem fer aquest, però sense una mica més... Perquè ella quan canta rubatejat és molt bonic. Al fado a vegades tens molts rubatos i tal. Dic, tu canta i jo vaig fent coses per allà, no? Que és una cosa que m'agrada molt, no?
parar l'orella i dir, opinar al mig i intentar sempre que donar les coses clares a la persona que està cantant, no? I allà passen moltes coses d'aquestes, aquests discos. Són gravats també així... Són en directe? Sí, no són en directe, però sí que estan gravats absolutament Bueno, sí, són en directe perquè era els dos tocant. No, es va dir Jamboree Sessions perquè era com un homenatge a tot allò, perquè ja va sortir. Però després els vam gravar, vam anar a l'estudi i vam fer 2 tardes, perquè clar, era molt difícil, me'n recordo que era molt difícil, i això com ho fem? Clar, perquè hi ha molta impro per part de la guitarra i clar, això ha de ser, doncs fem 2 dies i el que surti surt, perquè clar, jo no podia dir aquí faré això, no? Sí que tens un mapa global de dir, bueno, això va per aquí faré aquest ritme, però hi ha moltes coses. Et vam tenir aquí amb el Marcelo Mercadante, el tango que... Sí, jo he sigut molt fan de Piazzolla sempre, per dir, quan estudiava guitarra clàssica havia tocat moltes coses de tango i havia escoltat molt el quintet de tango, el quintet de Piazzolla i molt tango. I després ja et dic, vull dir, vaig conèixer guitarristes com Juanjo Domínguez i tot això. Vull dir que jo ja tenia un... Hi ha unos vídeos de Piazzolla que són heavy metal, o sigui, que això és directament... No, és bestial. Sí, unos directes I estava també, hi ha alguna cosa, el Cacho Tirao, que tocava en algun concert seu. Hòstia, que he vist que hi ha unes parts que dius de guitarra que dius, madre mía, tío. El Cacho Tirao era el tío més humilde i més virtuoso, tío, que era una cosa... Bestial, una cosa que dius, madre mía. No, molt. Si jo tenia... I amb el Marcelo havies tocat ja o no? No, amb el Marcelo vam coincidir fa molts anys, allò que... Bueno, es coneixia... Bueno, sí que vaig tocar amb el primer disc que em sembla que va fer el Matías Míguez, que col·laborava amb jo i el Marcelo. I vam fer una presentació al Milano. O vam fer un parell de concerts, allà vam coincidir, però no així de... Però no amb el projecte d'ell? No. I collonut, estic molt... Em va fer molta gràcia que em truqués, vull dir, perquè... Que guai. Que a veure, és una castanya, vull dir, perquè has d'estudiar molt, vull dir, ara ja perquè el rapper més o menys ja l'anem tocant, però és difícil, Bueno, el tango és com... És complicat, és música de càmera, de cambra, Elaborada. Sempre em truquen per fer repertoris fotuts. Això és bestial. A vegades ho dic, hòstia, és que no hi ha cosa que... Hòstia, truquen per fer una cosa... Pocs acords i un... Eso es por tocar bé, tío. Eso pasa por tocar bé. No sé si és per tocar bé. Potser em truquen perquè saben que aquest s'ho mirarà. Aquest s'ho mira, amb lo psicòpata que és, no? Dic, hòstia, ai, que això no m'ho podré treure, saps? Llavors m'ho estudio molt, no? Perquè... perquè allò que parlem, ja ho saps, tu també com a guitarrista, o sigui, a vegades... Que va, jo no soc guitarrista, tio. Però entenc, però saps que va la guitarra, però vull dir... No, però vull dir que la lectura, a part de llegir bé, és digitar-t'ho bé, saps, els passatges... Llegir guitarra és... Clar, hi ha coses que dius, hòstia, jo obro les partitures aquelles i dic, saps, ja vaig fent aquí, així, abans d'anar a l'instrument, dic això, aquí em mataré, aquí me la cagaré, saps, allò... perquè ho has de digitar, perquè si no és impossible. O sigui, és com... Fas una digitació que no va bé, després enganxes amb un acord i... Però és molt guai, el del tango a mi m'agrada. I de fet, de jove vaig anar a aprendre a ballar tango, Imagina't, Igual no era por la música, era por otras... Bueno, cositas. Però sí, estava molt enganxat en una època, no?, amb això de Piazzolla. I el dúo de Salgán de Lío... Bueno, clar, no, és que quan entres en aquest món, o sigui, comences a obrir... I dius, hòstia, clar, és el que parlàvem, no?, el que parlàvem de dir, hòstia, aquí també hi ha una quantitat, no?, una quantitat d'anys per ficar aquí. Per estudiar-te això i és com...
Bueno, hi ha un altre aquest, l'Hugo Rivas, que és un d'aquests modern, de tango, que aquest em flipa. O sigui, aquest tio toca amb pua, a més, guitarra espanyola, toca amb pua, i bueno, té una tradició, toca amb els dits també, és igual, té una tradició de l'hòstia, però i el comentem sempre amb l'Octavio Hernández, que el seguim molt, que el tio és perruquer. I llavors, i no ho ha deixat. O sigui, el tio fa concerts de l'hòstia i té amb l'altre, aquest brasiler, com es diu aquest? El Yamandú. Tenen un duo, o toquen junts, i el tio, hi ha algun reportatge que el tio fa això de que... Bueno, estan allà parlant del repertori, el tio el té a la perruqueria i li està arreglant el cabell al Yamandú, saps? Que dius, hòstia... Bueno, això... Bueno, veus, gent que té... Bueno, que pot fer altres coses, no? Però suposo que un tio que toca d'aquella manera és de molt petit i té molta tradició, suposo, de casa i tal, i llavors el tio, pues... I a Brasil, els guitarristes que habrà a Brasil. No. Estàs escoltant ara Bueno, ara no, fa uns anys, però que m'he quedat molt enganxat, el Lula Galbao. No, Lula. No, jo també. Bueno, aquest és un altre, veus? Aquest és que no para, estaria així sempre, no? Quan vaig descobrir el Lula Galbao, hòstia... Lo que pasa es que me agradaría más tener discos de él sol, tío. Hi ha un sol, no? Clar, hi ha un, sí, clar, però... Bueno, és que vull més d'això. És que Lula Galbao era molt... Ara és més conegut, però era molt desconegut. Va ser... Jo el vaig veure, estava fent per Saragossa fa molts anys, estava fent un seminari, estava donant un seminari, i al concert d'aquell mateix seminari venia la Rosa Passos amb el Lula. I li vaig pujar i vaig dir, Lula, jo soc molt fan teu, i el tio molt, hòstia, però què és esto? Però et parlo de fa mogollon d'anys, no? Perquè, saps? Pues, Vicent, res, tío, moltes gràcies por la visita. A tu, és un plaer. Una visita al Baix i a veure si ens veiem més. Sí, espero que sí. Que no passin tants anys. Ens veiem i xerrem. Però és molt guai parlar així de la guitarra i una mica de la vida, no? Sí, clar. Jo, o sigui, la veritat és que no tinc cap intenció amb això, sempre ho dic, i no vull ser youtuber i anar-me a Andorra. No. No, però la veritat, o sigui, res, tio, o sigui, no sé, és com un gust que em dono i que mola, jo crec que mola, i que estigui ahí no té cap intenció. Està ahí i el que vol investigar, pues... Colló, no, parlar una mica, tio, és molt divertit. Moltes gràcies, Vicenç, i ens veiem i visca la guitarra. Exacte. Visca la música en directe i la guitarra.